La indústria ha jugat un paper fonamental en la configuració de la Catalunya moderna i volem que continuï jugant un paper fonamental en la configuració de la Catalunya del futur. Des d'una perspectiva històrica, indiscutiblement, Catalunya sempre ha volgut ser un país pioner, innovador i competitiu, i aquest pacte és un reflex d'aquesta voluntat, d'aquesta vocació.